L'anunci el passat dimecres del restabliment de relacions diplomàtiques entre els governs de Cuba i dels Estats Units per posar fi als més de 50 anys de bloqueig econòmic a l'illa per part de Washington ha provocat l'alegria també de molts dels cubans que ja fa anys van abandonar el seu país. Iram Herrera i el José Luis Insúa són dos cubans afincats a Cardedeu. Per ells ha estat una excel·lent notícia. Tot i això, el cubà Iram Herrera creu que aquest és només el primer pas. De ambas partes tendrían que hacer un montón de concesiones y hay que ver si al final logran ponerse de acuerdo en hacer todas esas concesiones. Lo veo, sí, lo veo muy bonito. Ojalá y se diera. Sería fabuloso. Per la seva banda, José Luis Insúa està convençut que amb aquesta nova situació hi haurà un retrobament entre els cubans. Això serà molt positiu de cara a les famílies i jo, de fet, estic molt content per això, perquè, clar, llavors els cubans... Això voldrà dir que els cubans podran sortir de Cuba, que podran anar als Estats Units a visitar la seva família i viceversa també. De moment, però, està a l'aire com aquesta obertura econòmica de l'illa es convertirà també en una millora en les condicions de vida dels cubans.